Bé, bon dia. Després de les greus afectacions d'ahir per aquesta tempesta, les riuades que van haver-hi i els danys materials que es van provocar especialment als municipis d'Alcanar, d'Ulldecona i de la Ràpita, avui he tingut l'oportunitat de fer una trobada amb els cossos d'emergència que han participat en aquestes tasques per atendre en el primer moment totes les persones afectades i també els municipis afectats, per agrair-los la tasca i per lamentar els danys materials, però també per manifestar doncs, l'agraïment a tota l'actuació ràpida dels cossos d'emergència que ha pogut, doncs, amb tota la informació que tenim a hores d'ara, doncs, no haver de lamentar danys personals que la virulència i la concentració de pluja en molt poc temps, en molts pocs minuts, doncs, hagués pogut provocar. Per tant, el primer missatge és de suport a totes les persones afectades, als municipis afectats i, per tant, la trobada amb els dos alcaldes i l'alcaldessa i d'agraïment als cossos d'emergència que han estat treballant, també les policies locals, les brigades municipals i tots els veïns i veïnes que de forma voluntària han estat ajudant els seus conciutadans també. Per tant, l'agraïment al cos de bombers, al cos de Mossos d'Esquadra, Protecció Civil, agents rurals, el SEM i també doncs, a les policies locals i les brigades municipals. A partir d'aquí ara és el moment de l'avaluació de danys, restaurar la normalitat, tenim serveis públics que s'han de posar en marxa, el que són les vies de comunicació més importants ja estan doncs, operatives, però queden molts camins, molts carrers de molts pobles que caldrà actuar-hi. I a partir d'aquí toca fer l'avaluació de danys. Aquesta avaluació de danys la farem conjunta amb els ajuntaments i començarem a posar en marxa les mesures per restaurar la normalitat el més aviat possible. Hi ha una part doncs, que evidentment de danys privats que hauran de cobrir les asseguradores, hi haurà una part que evidentment des del govern també ajudarem i evidentment doncs, valorarem la possibilitat de demanar la declaració d'emergència de protecció civil o que abans doncs, se'n deia declaració de zona catastròfica. Això s'avaluarà en funció doncs, també dels danys per poder doncs, millorar el que són les ajudes per als municipis afectats. Malauradament, plou sobre mullat en un territori en què s'ha vist afectats per molts fenòmens d'aquesta naturalesa de forma molt intensa en els darrers anys. Fa 3 anys, l'octubre de fa 3 anys, doncs, també patíem uns aiguats molt forts precisament en aquesta mateixa zona, a tots els pobles que estan a la falda de la Serra del Montsià, i avui doncs, veiem com s'ha repetit aquest fenomen, però també doncs, el temporal Glòria, on anant una mica més lluny, però també a les comarques de l'Ebre, l'afectació dels incendis de la Ribera d'Ebre del 2019 i l'afectació del Filomena. Per tant, estem davant de fenòmens climàtics intensos que es van repetint i més enllà de les actuacions d'emergència, que són molt importants, doncs calen també actuacions de caràcter estructural perquè hi hagi molta més resiliència i capacitat doncs, de resistir fenòmens com aquests que malauradament es seguiran produint i per tant també en aquest sentit les mesures que prendrà el govern de suport als municipis afectats tindran en compte això. I ho hem treballat amb els alcaldes i l'alcaldessa i per tant posar en marxa aquest suport el més aviat possible. A partir d'aquí doncs, passo la paraula al cap d'emergències de la regió de l'Ebre, Ricard Expósito. Hola, bon dia a tothom. Ara en aquests moments estem immersos en facilitar el retorn dintre de la millor normalitat possible. Estem fent tasques bàsicament d'esgotament d'aigua en els baixos, ens està augmentant ara el nombre d'aquest tipus d'actuacions perquè part dels veïns que no van poder tornar a casa ho estan fent en aquests moments i estan referint pues, afectacions a les seves cases i són els serveis que ara estem gestionant, de manera que no tenim cap servei gestionat durant la jornada d'avui referent a afectacions sobre persones, només a béns i elements estructurals dels municipis. I també estem fent una altra feina en paral·lel amb tècnics valorant les afectacions estructurals, ja sigui en aquells edificis que han estat afectats per la riuada o també per obra civil de murs de contenció, viaductes de la xarxa de camins municipal, això també ho estem fent ara en paral·lel. I també hem posat a disposició dels ajuntaments afectats el nostre dispositiu per totes aquelles tasques que puguin ajudar tant a les competències municipals per
millorar la viabilitat dels carrers, com per particulars que necessitin alguna neteja puntual o valoració de la seva afectació, el dispositiu de cos de bombers està a disposició dels ajuntaments i de les persones afectades, com no pot ser d'una altra manera. Sí? Preguntes? Podem fer preguntes? Sí. Sí. Doncs... Els alcaldes demanaven que el govern pugui garantir que aquestes ajudes siguin del 100%, que arribin, que les necessitin. Això poden garantir-ho a tots els alcaldes afectats de la zona? El nostre compromís és treballar conjuntament amb els alcaldes i l'alcaldessa dels municipis afectats el que han de ser les bases d'aquestes ajudes. L'alcalde de la Ràpita deia oportunament, no parlem de subvencions, parlem d'ajudes, perquè aquí no es tracta d'ajudar alguna cosa que ja s'està fent, sinó de contribuir a restaurar una situació doncs, provocada precisament per aquest temporal. Treballarem conjuntament les bases, també evidentment doncs, si finalment es declara zona afectada per una emergència de protecció civil, que anteriorment se'n deia declaració de zona catastròfica, això també comporta uns recursos, i també vull agrair doncs, la presència avui de la presidenta de la Diputació de Tarragona, per també doncs, a posar a disposició el que són els programes d'actuació de la Diputació de Tarragona. Hem de posar-ho en marxa, tenim l'aprenentatge del 2018, també de les qüestions que cal millorar en aquest sentit, i ho tenim molt present per treballar-ho conjuntament. President, la gestió de l'emergència, ahir no hi havia previst unes precipitacions, unes pluges torrencials d'aquesta virulència. De fet, l'avís del Servei Meteorològic de Catalunya no era d'una alerta com a que finalment va tenir lloc. No sé si ho heu valorat, si fenòmens d'aquesta naturalesa amb la crisi climàtica canvien i obliguen a fer canvis a l'hora de poder-ho prevenir, de poder actuar. Jo vull destacar l'agraïment a totes les actuacions durant l'emergència de tots els operatius. Gràcies a aquesta actuació no hem de lamentar danys personals. Ahir es va rescatar persones de dins de cotxes, persones que se'ls estaven portant la riuada, i en bona part d'això doncs, ho van fer alguns doncs, dels professionals que ens han acompanyat durant el dia d'avui i tants d'altres, i per tant aquest agraïment. Ahir ens vam trobar una precipitació molt forta, molt intensa, que els models amb els quals treballem, tant el govern català com també els models que tenim d'àmbit espanyol com d'àmbit europeu, ni tampoc els que són els models de prevenció d'aquest tipus d'àmbit privat, que està doncs que també doncs tenim servei a la Generalitat i que per exemple és el que fan servir les companyies elèctriques, doncs a cap d'aquests preveia una intensitat d'aquestes característiques i per tant ha estat un fenomen molt concret que no posa en qüestió el sistema d'alertes que tenim previst i que ha funcionat bé les altres vegades. En aquest cas doncs es va produir aquest canvi molt precipitat en molt pocs moments i que per tant va obligar doncs, a fer l'alerta doncs, un cop quan ja s'estava produint i que per tant era més per pal·liar els efectes i per prevenir que no pas per poder fer una preparació amb molt de temps. Més preguntes? Sí, ho diria en castellà. Sí, pues hemos tenido la oportunidad de hacer una reunión con los operativos de emergencia que han estado trabajando y estas lluvias torrenciales que se han producido en los municipios de Alcaná, de La Rápita, de Ulldecona. Quisiera agradecer a todos los cuerpos de emergencia sus tareas, su implicación. Gracias a ellos pues no tenemos que lamentar daños personales, y esto es lo más importante. A partir de aquí, ahora empieza la tarea de la recuperación de la normalidad y también de la restauración de toda la zona afectada. Hay caminos afectados, hay afectación en el puerto de las Casas de Alcaná, también en muchos equipamientos municipales y servicios públicos. Vamos a ponerlo al día y también evidentemente el Gobierno de la Generalitat, conjuntamente con los ayuntamientos afectados, también con la colaboración de la Diputación de Tarragona y también con la colaboración pues también que puedan hacer la Administración General del Estado, vamos a trabajar para poder restaurar la zona lo antes posible y para poder llegar con las ayudas donde no lleguen las aseguradoras.
Bueno, l'afectació ara mateix és polígon industrial Vall de Pins i zona de la Foia a Bassa del Montsià. Tenim evacuats a la Bassa del Montsià que tardaran dies a poder tornar a casa seva i sobretot ara la prioritat és poder netejar l'entrada del polígon. Hi ha molta quantitat d'aigua per a que les empreses puguen entrar i sortir, els treballadors puguen entrar i sortir en total normalitat que encara no ho poden fer. Hi ha moltes empreses que estan encara tancades, que no han pogut ni entrar a avaluar danys i per tant encara tardarem unes hores a tindre la quantificació dels danys. La nostra petició evidentment ha sigut, a més del suport necessari per a resoldre aquestes incidències que encara tenim a hores d'ara, és la gestió de la postemergència, podríem dir, a l'hora dels recursos que han d'arribar per a fer les inversions necessàries en camins, sobretot al nostre terme municipal, molt afectats. Ja tenim l'experiència dels aiguats del 2018, que no va funcionar com havia de funcionar, i per tant el que reclamem ara és que els diners arriben directament als ajuntaments per a poder fer les inversions necessàries, garantir l'entrada dels pagesos a les seues finques i sobretot evitar que torni a passar en un futur. Quines garanties us han donat que no torni a passar això del 2018, Núria? Bueno, en principi ens han escoltat, han pres nota de tot. La veritat és que l'experiència del 2018, com te deia, no és la més bona. En aquell moment, inclús prèviament, abans de presentar les bases, ja no se'ns va escoltar i, per tant, de moment han fet avui un pas més. I les imatges són colpidores, difícils de digerir. A més, quan surt el sol se veu tot més clarament i l'impacte emocional ha estat molt gros. Però jo sí que vull ficar de relleu que és importantíssim no caure en la desesperació, en el desànim, que ara ens hem de mantenir ferms, sobretot lluitar i aquesta fermesa que ens caracteritza a la gent de les Terres de l'Ebre, els canareus i les canareves. Però això sí, no ho podem fer tot sols. Això no ho podem fer tot sols. Jo penso que el que ha passat al Canar és una qüestió de país, perquè al final és quelcom més global, no? La conseqüència, la causa, perdó, de tot això és el context climàtic en el que ens trobem i una deficient ordenació urbanística que ve de molt més enllà, és a dir, dels plans urbanístics antics que també s'haurà d'estudiar, no? Perquè estan situats al mig de canals, de lleres, de barrancs, que s'han de netejar i que tot això s'haurà de valorar perquè això no torni a passar. Per tant, aquesta és la valoració final. Conclusions, necessitem l'ajuda dels organismes supramunicipals i sobretot aquestes ajudes econòmiques arriben de forma ràpida i que no ens torni a passar el mateix que el 2018. Bueno, per les coses complicades, com us podeu imaginar. Al final, els litres d'aigua que han caigut han sigut moltíssims. Hem tingut puntes a la Ràpita que han caigut més de 50 litres en mitja hora i, evidentment, això no ho pot suportar cap infraestructura viària ni cap via pública. Hem tingut diverses afectacions, tant en equipaments públics com en via pública, evidentment, en propietats privades, baixos, pàrquings, ascensors, comunitats de veïns. Vam tindre també que desallotjar una visita de xiquets i xiquetes que teníem al Museu de la Mar de l'Ebre, el qual s'ha vist molt afectat també pels aiguats. Ara, en acabar d'aquí, farem una primera reunió en serveis tècnics municipals per començar a analitzar i a valorar els diferents danys ocasionats al municipi de la Ràpita. De moment, pel que sabeu, quines són les parts més afectades, què és el que us preocupa més, què és el que ha resultat més danyat, pel que heu pogut anar valorant? Bé, el que ens preocupa més en aquests moments són diferents equipaments municipals, com és la Casa de la Vila, el Museu de la Mar de l'Ebre i l'Auditori Municipal, a part d'afectacions que hem tingut a la via pública també, al passeig marítim hem tingut un esborany, diguéssim, i per altra part també el fet de les propietats privades, és a dir, necessitem que les administracions, a part de que ens ajuden a les administracions locals, tinguin en compte també les necessitats dels privats, les necessitats de les comunitats de veïns, dels propietaris de vivendes que s'han vist afectats per aquesta temporada extraordinari, però que malauradament al nostre territori, als nostres municipis, ja comença a ser ordinari, perquè vam patir els aiguats del 2018, vam patir el Glòria del gener del 2019 i ara hem patit els aiguats del setembre d'este 2021.
XXI, per tant, el que necessitem això, necessitem que les administracions supramunicipals mos ajuden, no mos subvencionen, és a dir, mos ajuden, mos donen, diguéssim, ajuts directes per a subsanar els desperfectes ocasionats per aquestes catàstrofes, perquè una subvenció és allò que t'ajuden a cofinançar un projecte, i aquí no necessitem cofinançament, necessitem ajuts per a restablir la normalitat als nostres pobles. Per l'experiència prèvia, ara feia referència justament al que va passar amb el Glòria, amb el Dana, també recordo, amb altres... Hi va haver problemes per articular aquests ajuts, van haver-hi uns diners de l'Estat que es van acabar perdent. Suposo que amb aquesta experiència prèvia n'heu parlat, que es pugui articular de manera diferent. Sí, de fet, això ha sigut l'eix troncal de la reunió que han mantingut els alcaldes amb el president i el conseller d'Interior. Bàsicament el que hem reclamat és això, és que ens coordinem i que administrativament, jurídicament, les bases que aprove el Ministeri i les bases que aprove el decret de la Generalitat siguen coincidents i que, per tant, puguen donar resposta a les necessitats que tenim als municipis, que no ens trobéssim en diferències d'interpretació, que el que acaba ocasionant és que ajuts que haurien d'arribar no acaben arribant. Necessitem que els ajuts siguin finalistes, siguin a fons perdut i arriben el més aviat possible, per, com dèiem abans, el més aviat possible tornar a la normalitat dels nostres pobles. Bueno, primer que res, agrair la visita del president i del conseller i donar suport, evidentment, a aquells que han sofert més aquest episodi de pluges. En el nostre cas concret, Amposta, segurament han patit d'una forma mínima, però sí que mos fiquem al costat, perquè altres vegades han patit quina era la situació. I el que han ficat damunt de la taula al president, i hem rebut, la veritat, una molt bona resposta, tant del president com del conseller, són dues coses. La primera, que en el cas de les ajudes, en casos com el que ha passat estos dies al Montsià, les ajudes siguin al 100%, perquè és evident que els municipis no tenen capacitat de ficar el 50% del mal que mos acaba fent una situació d'un aiguat com el que va passar, per exemple, ahir a Alcanar. I segona, la interpretació, és a dir, no té sentit que hi hagi uns recursos finalistes que t'arriben de l'Estat i que aquí féssim una interpretació per part de la Generalitat, com va passar el 2018 o el 2020, en el qual haurem d'acabar tornant recursos a l'Estat. Per tant, que es faci una reinterpretació d'aquestes bases correcta, que es treballi bé per assegurar que el 100% dels recursos que tenim arribin a solucionar els danys que s'han fet. I l'altra cosa que han ficat damunt de la taula, i això anava més al conseller Joan Ignasi Elena, era el fet de seguir dotant de recursos, en aquest cas, els cossos d'emergència. Ahir es va demostrar que si alguna cosa positiva va haver, va ser la ràpida resposta dels bombers i dels cossos de seguretat. Per tant, si tenim recursos i els tenim ben dotats, garantim també una bona resposta davant d'aquestes situacions. Això és una cosa que ja vam reclamar en el conseller anterior, la dotació del parc de bombers, en el cas del Montsià, d'Ulldecona i d'Amposta, la millora de les dotacions, que durant molt de temps havien anat baixant de personal i de recursos, i també en el desplegament del nou pla d'interior, de bombers, també s'han compromès a dotar i a millorar els recursos que es fiquen. Gràcies. Sí. Bé, la Diputació de Tarragona ja fa uns quants anys que veiem també l'impacte que té el canvi climàtic amb totes aquestes catàstrofes naturals. Hem tret unes línies d'ajuts que tenen precisament aquest nom per fenòmens extraordinaris meteorològics. Enguany el tenim dotat amb 3,5 milions d'euros. Els ajuntaments s'hi poden acollir sempre que hagin sofert danys en els que serien els béns municipals, ja sigui, doncs, per exemple, carrers o equipaments públics. Per exemple, en el cas d'Alcanar, per exemple, hi havia afectacions a la biblioteca, doncs es podran acollir amb aquest tipus d'ajuts. Es pot arribar a finançar fins al 100% dels danys, sí que és cert que hi ha un topall màxim de 80.000 euros, però jo diria que el que caracteritza aquests ajuts de la Diputació és l'agilitat en l'hora de la seva concessió, que és una de les qüestions que valoren més els alcaldes i les alcaldesses. Això ho podem fer perquè, evidentment, la Diputació és un organisme supramunicipal, però té un abast d'unes dimensions prou abarcable com perquè tenim un contacte molt directe i molt immediat entre els nostres serveis tècnics i els serveis tècnics dels ajuntaments i directament amb els alcaldes i les alcaldesses, que faciliten, doncs, que tota la tramitació sigui molt àgil i que ells, doncs, puguin aconseguir aquests ajuts, doncs, de manera molt ràpida.
En aquest sentit, sí que és cert que amb aquesta reunió que hem tingut amb el president i també amb el conseller i els alcaldes i l'alcaldessa dels municipis més afectats, sí que els hi hem traslladat que allò que tinguin més urgent, tenint en compte que els ajuts de la Diputació són més àgils i més immediats, ho demanin a través de la Diputació i que la resta de danys doncs, ho puguin canalitzar a través dels ajuts que els hi puguin venir doncs, de la Generalitat, per exemple. A l'hora de definir les bases, ho dic perquè altres cops hi ha hagut problemes, no? De què entra, què no entra, haver-hi tot aquell tema dels camins rurals, no sé si n'heu parlat d'això, de poder definir prèviament les condicions, sí. de demanar sí. aquests ajuts per danys. Sí, sí, m'he ofert que, en tot cas, ara a l'hora d'elaborar les bases dels ajuts que farem des de la Diputació, en puguem parlar directament amb ells a través del nostre servei d'atenció al municipi per tal de preveure, d'incloure allò que potser a vegades s'escapa i que és bo que ells, que són sabedors de primera mà de que les afectacions en els seus municipis en pateixen més, ho podem mirar d'incloure. Una de les qüestions que ha sorgit, per exemple, ha estat la problemàtica amb els camins, no? Els camins rurals que donen accés doncs, a masies, a masos, a vivendes de ciutadania dels municipis, doncs que és molt important no només reparar, que també és evident, sinó que a vegades fins i tot millorar per evitar que possibles catàstrofes que vinguin, malauradament, doncs no tinguin l'impacte que tenen actualment.